Una cita obligada en la Fira de l'Olleria és la Casa del Terror, per por que dona, perquè jo tinc molta por i miren que tinc així al costat, però bueno, anem a veure. Jo crec que si parlem en Tino no me'n dona tanta por. Tino, hola, bona nit. Hola, bona nit. A veure, Tino, sí que m'agradaria que mos contares l'argument que teniu enguany així. Enguany hem intentat no repetir res d'altres anys i ser algo nou. Totes les escenes que hi ha enguany no hi ha ni una repetida de tots els anys. Hem intentat fer un poc més llarg, espero que estigui un poc més llarg i agradarà a la gent. Més llarg, pues ja a mi l'any passat em va pareixer, bueno, llarguíssim. Tenim que recordar que la Casa del Terror l'organitza i la prepara la banda de tambors i cornetes d'ací i de l'Olleria. I sí que m'agradaria, perquè tu vas de la Núvia, què? De moment de venir a Cadàver. La Núvia Cadàver. Enguany és una cosa que entre nova també, a veure com la gent... Quants personatges trobem? Perquè quan la gent veja este reportatge ja haurà passat la fira. No som uns 20 o per ahí serem. I quantos dies esteu preparant tot això? Ja portem un mes i pico. Entre proves i tot, que si fem aquestes escenes, vegem vídeos i tot. Quina escena és la que més ha costat de preparar? N'hi ha dos. Un velatori que hem intentat fer, que ha quedat molt bé, ara el veuràs. I també d'altre han fet una cosa nova, que això no es pot dir, bueno, es pot dir. És una... Diu passillos, però són... És que no sé com explicar-ho, perquè quan entres veuràs. Molt bé. A veure, Tino, i tu per a maquillar-te, quant de temps? Perquè estic mirant que ahir n'hi ha molta feina. Mitja horeta per ahir, mentre que seca tot el que es posem i tot. Molt bé, vinga, doncs moltes gràcies. A vosaltres. Ara, de la mà de Jesús Cebrián, pues anem a entrar a esta Casa del Terror i esperem que no passi res i puga despedir el programa, esperem.
Y hasta aquí ha llegado este programa especial dedicado a la Feria de la Ollería. Hemos tenido suerte, no nos ha pasado nada en la Casa del Terror y ustedes cuando tengan oportunidad vengan aquí, que seguro que disfrutarán. Hasta pronto.